Bé, anem avui a l'entrevista aquí a TVU a parlar de moltes coses amb els regidors de l'Ajuntament d'Ulldecona, Elvira Labèrnia d'una banda, que és la regidora de Cultura i Festes, benvinguda. I en Albert Palacios, que és el regidor bé de Benestar, d'Ocupació, d'Esports, benvingut també. Bon dia. Nombro varios temes perquè precisament això és el que ens ocuparà l'entrevista, varios temes d'actualitat municipal. Començarem amb el Carnaval d'Ulldecona, ja sabeu que són els primers, arriben este cap de setmana, programació preparada per a grans i per a menuts, i segur que ens ho passarem molt bé. I a banda, també tenim altres temes en matèria esportiva, la nit de l'esport local que ja es prepara a Ulldecona, i també bueno, algunes millores que es van fent, noves instal·lacions, per exemple un parc infantil al passeig de l'estació. Tot preparat i comencem, si us sembla, Elvira, parlant del Carnaval, que és, el més immediat que tenim en la programació, i la veritat que meneja molta gent del municipi, no? Perquè sembla que ha agafat aquests últims anys una mica de repunt, no, el Carnaval? Sí. Comencem el divendres, ho dic per això, perquè ja comencem en els nens, en els xiquets de l'escola, i és una manera que comences menuts, més grandets, i hi ha una mica per a tot. El divendres dia 2, a les 16:45, hi haurà la primera desfilada de Carnestoltes pels carrers del poble. Arranca des d'allà dalt, des de les escoles, Ramon i Cajal, i arribem aquí a la plaça de la Iglesia. Participa un Carnestoltes, enguany hi haurà un pregó dedicat especialment als nens, un pregó infantil, i tindrà lloc la primera festa. Comptarem en una xocolatada, com l'any passat, apta per a celíacs i intolerants a la lactosa. Això és molt bé. El que seria la desfilada, esperem que faci bon temps i es pugui fer com tots els anys, perquè és molt atractiu, i bé, en cas de pluja o mal temps, ho traslladaríem al lúdic. Molt bé, això per sí. Començar a nivell una mica familiar, i a més que també bueno, és una desfilada que fa goig, sobretot mares, pares o xiquets que es disfressen o treballant-se ells una mica, mica les disfresses, així en l'apartat més... no sé, més de reciclatge, manualitats. Albert, no sé si tu també estàs preparant disfressa. Sí, ja, també? Més o menys. Si tenim una mica de temps, però claro, al tindre xiquetes els agrada disfressar-se, i algo farem, sortirem en elles disfressades. Molt bé. Bueno, sempre és una manera xula de començar. Després passem a la nit de divendres, a la part, diguéssim, jove, en un públic així ja més adult, en el tribut, que enguany, per cert, està de celebració, d'aniversari, no? Molt bé. La 20a edició dels tributs de Carnaval, i han preparat una cosa molt especial. El mateix títol ho diu, un tribut de tributs, i en el que hi haurà música i les millors versions d'aquests 20 anys de tributs. Començarà a les 11 i missa, participaran grups locals del poble, i bé, tenim una festa bastant important i amb bastanta participació com tots els anys. També, molt bé, la gent que vagi disfressada, hi haurà premis en CDs per a les millors disfresses. Tot temàtica dels tributs, i bé, esperem que vos ho passeu el millor possible. Enguany hi haurà molta opció, perquè els tributs han passat per un munt de temes, que si la música reggae, la jamaicana, les sèries, les pel·lícules, los Ramones, bueno, Beatles, donarà per a molt, segur que serà molt xulo. Seran sis grups, si no m'equivoco, a més en entrada lliure, una festa que es diferencia bastant potser d'altres que fan molts municipis, que comencen en festes del pijama o alguna cosa, no? Que són així com més, ja, més comercials o com més conegudes. En canvi, el tribut té aquesta característica, no? Sí, molt bé. Posició per divendres, i després... Sí. Divendres, molt bé, ja que di la desfilada, participa l'AMPA de l'escola Ramon i Cajal i la guarderia Cuca de Llum. Els tributs, molt bé, comptem també en la col·laboració, i
i en tota la il·lusió que hi passen d'amics. Molt bé. Molt bé. I passem ja al dissabte, que el dissabte per Sant Guany inclou una novetat, una cosa que no s'havia fet mai fins ara, sí, i que també li afegia aquí la participació de l'Escola de Música, no? Molt bé. L'Escola de Música a les 5:30 de la tarda, al Teatre Orfeo Montsià, ens ha preparat una representació, un conte musical que se diu Les Tortugues Boterudes. És una adaptació de la cantata per una tortuga en forma de teatre musical, com ja he dit, i la música original de Dani Coma i el text de Maripau Medina. S'acompanyarà al piano Lluís Fibla i baix la direcció de Maripau. Uh-huh. Molt bé. Aquí també se sumen, comencem. Si veu, hi ha una miqueta per als més menuts durant la tarda, després hi ha de cara a la nit i això per als més joves i la gent més grandeta, i han procurat així que siguin uns dies en una programació pues, que sigui apetecible per a tots. Per a tots, al final. Sí. Molt bé, doncs sempre començarem en los xiquets de l'Escola de Música divendres a la tarda, una altra vegada, els xiquets i les famílies, i a la nit passarem al Ball de Disfresses, un Ball de Disfresses que va després d'una desfilada que també, cada any, no sé si és pel reclam dels detallets que es donen i per tot això, doncs bueno, va augmentant en colles, sí, no? Sí. A les 12 de la nit hi haurà la desfilada de Carnaval, amb l'acompanyament de la batucada Esmovie. La concentració de disfresses serà a la plaça de la Iglesia i sortim en recorregut per la Murada, la plaça Sales i Ferrer, i fem cap al ball. Hi ha que dir que les colles, en un mínim de 5 participants, si en són 20, millor que millor, com va ser el cas de l'any passat, que van participar 11 colles, uns eren 20, una inclús de 40, i van animar moltíssim la desfilada en la carrossa del Carnestoltes i això. Pues, com dia, les colles participants, en un mínim de 5 persones, tindran el ball a la mitja part, l'obsequi d'un pernil. Molt bé, perfecte. Animem un poquet més. Clar que participació. Sí. En esta desfilada, tot l'apartat no, de la festa de Carnestoltes, i col·labora al Centre Cultural des de fa molts anys, no? Molt bé, sí, sí. El Centre Cultural és una entitat que li agrada molt participar, com diem a vegades en la seva gent o en el grup de teatre jove, en este cas, participa elaborant el discurs del pregó, fent un poquet, els encanta el vestuari, coordinar-ho tot, i la veritat ho preparen en moltíssima il·lusió i també estan a punt de calentar motors per a participar i sortir. Sí, sí. Després de la desfilada que es farà per diversos carrers del poble, al pavelló ja, a banda del discurs del rei Carnestoltes, també es fa el ball de disfresses i l'entrega de premis, que de nou, pues bueno, també dona, no, este puntet de més de les colles, de la gent, de dir, anem a currar-nos o anem a preparar bones disfresses que podem emportar-nos un bon premi. Sí, la veritat és que hi ha disfresses tant a nivell de grups com de parelles que realment el jurat els ho posa difícil perquè n'hi ha de molt boniques, i la veritat és que penses que pràcticament totes de la manera que se ho treballen i fan, i inclús l'animació que comporten la nit del ball, se mereixen un agraïment molt especial, i bé, és el que ens fa xalar aquella nit i participar i això. Bé, els premis són per a grups de 200 euros el primer premi, 100 euros el segon, 70 el tercer, i tenim dos accessits de 50 euros cada un. Per a parelles el primer premi és de 100 euros i el segon de 50, i 30 euros per al tercer. I llavors individual tenim dos premis, que són 50 euros per al primer
i 30 per al segon. Molt bé, tot això ben regadet en la música de l'orquestra New Limite, amb DJs, una vegada s'acaba el ball, i bueno, servei de barra, no?, i tot el que estem acostumbrats, a més també hi ha taules, cadires, per als que s'ho vulguem veure així una mica més en repòs, molt no? Molt bé, sí, sí, per a poder seure, i cada un que participe, pues, de la millor manera i com estigui més a més. Molt bé, i llavors també hi ha un jurat que se n'encarrega de donar els premis, bueno, en este cas de triar quines són les millors, que ens comentaves, Elvira, que són un representant de diverses entitats, de diverses, no?, entitats del poble. Afortunadament tenim moltes entitats que estan disposades a participar en tot. Tenim això, vam composar el jurat per 6, 8 o 10, tots estan disposats, un membre de cada entitat, i llavors són els que fan la tria de... Dels guanyadors. Dels guanyadors, sí, molt bé. Sí. Bueno, la veritat és que pel jurat segur que també deu ser una bona excusa, no?, de dir, mira, som jurat, anem a sortir a la festa i anem a veure les disfresses. I s'animen, sí, molt. Clar, és una manera de promoure ja també este altre punt. I bueno, per acabar-ho d'adobar el diumenge, tindrem el Carnaval Infantil. Ja fa uns quants anys que és xarxa Ulldecona que se n'encarrega d'organitzar este acte, evidentment amb la col·laboració de l'Ajuntament. I bé, tindrem una desfilada, tindrem ball d'animació, no?, xiquets i pares i mares i famílies que... Una vegada més tanquen el cercle, no?, del Carnaval. Sí, molt bé. Començaríem a les 11:30 del matí. La concentració és a la plaça de Diputació. Llavors venim en desfilada fins a la plaça Sales i Ferrer, on estaria l'espectacle d'animació. L'espectacle que enguany ens ha proposat Xarxa, que sempre... procura buscar que animen, que facin participar els pares, la família, els xiquets. És un espectacle molt novedós i se diu Donem-li un cop de volta al món, de la companyia Xiula i Miss Umbrella. Pinta molt bé la cosa, us animem a que ho vinguéssiu a veure. No explico més detalls perquè... Així ho podran descobrir, serà sorpresa. Sí, sí, sí. Bé, xiquets i xiquetes també, les seves disfraces, molts d'ells que ja els tenen des de Reis, perquè just el dia de la cavalcada alguns en comentaven que ells per als Reis ja demanen la disfressa del Carnaval. Mira, ja va tot compaginat. Molt bé, doncs això és el que tindrem dins dels Carnavals Ulldecona. Han fet el seguiment de la programació per dies, per hores, ja veieu, un carnaval per a tots, i Carnavals Ulldecona, els primers, ja els tenim aquí. Molt bé. Mira, ara que deixàvem el tema amb els xiquets, seguirem en això perquè al passeig de l'estació s'ha acabat ja de posar en marxa un parc infantil per als xiquets i xiquetes d'Ulldecona. I Albert, precisament això ara és notícia perquè obri portes setmana. Avui, no? Com aquell qui diu. Sí, aquesta setmana justament hem acabat de fer tota la instal·lació. Havien instal·lat els aparells, però faltava una mica ficar el paviment a sota del trenet que han ficat, i ara ja se pot entrar. Comentar des d'aquí que, bueno, és una inversió que hem fet des de l'Ajuntament, que ens ha costat aproximadament uns 16.000 euros, entre els treballs de la brigada, el material i els jocs, aproximadament això, 16.000 euros. Això està ubicat allà al passeig de l'estació, a l'altura del carrer del Mar, diguéssim, i tenim més previst més avant també fer-ho a l'altra part del passeig, també en jocs diferents, en edats diferents, també per animar la gent que vagi allà baix al passeig de l'estació, perquè és un puesto que estava una mica desaprofitat, i d'aquesta manera bueno, fem que, pues, que la gent es dividisca una mica en diferents zones del poble. Hi ha diferents parcs infantils i a vegades ja te trobes molta gent, alguns que vas i no pots accedir, no pots disfrutar-ho. Llavors, pues, d'aquesta manera movem a la gent. Perfecte, bueno, és una bona manera també anar diversificant, anar ficant noves instal·lacions, sobretot també el respecte al civisme, perquè això són inversions, ho comentàvem, bastant grans, doncs d'aquí que calgui cuidar-ho. I a més també havíem comentat en el programa radiofònic de que en pressupostos participatius també hi haurà l'opció, no pot ser, de que es puguen millorar o incloure alguns altres parcs, no? Sí, no, quan repartim els pressupostos participatius a la gent del poble,
fiquem diferents opcions perquè la gent pugui votar el que més els interessa. Bueno, una opció que volem ficar, a part de les de sempre, que són molt importants, com carrers o il·luminació, coses d'estes, també volíem ficar una partida pels parcs infantils, manteniment de parcs infantils, bueno, fer una inversió en millora i ampliar parcs infantils, perquè hi ha diferents parcs aquí al poble i bueno, fa falta una mica de manteniment. Costa molts diners mantindre-ho, yeah. I sobretot el que seria ficar el terra, que és el cautxo, que val molts diners i bueno, és una inversió que costa. Perquè cada vegada també suposo que s'han de seguir més normatives, no? unes condicions de seguretat, etc. I també això fa encara el cost i que mantindre-ho i tal costa una mica més. Bueno, doncs d'una banda això, mira, un altre espai per poder gaudir els xiquets i xiquetes. I seguim en altres temes perquè tenim un canal d'informació de l'Ajuntament de Cara al Poble que, bueno, ja té molts usuaris i això també és notícia remarcable, no? Correcte, sí, Levando. És una aplicació que pot descarregar-se qualsevol usuari que tingui mòbil i bueno, baixant-se el canal d'Ulldecona podrà disfrutar de totes les notícies que anem penjant del poble, pues serveis, talls de carrers, de llums que siguin així urgents. Últimament també estem penjant notes necrològiques que ens ho va demanar molta gent. Properament també tenim pensat ficar els naixements que estiguin registrats al municipi. És una forma d'estar assabentat de les notícies del poble al moment. I a més a més en un percentatge, no, d'usuaris apuntats en poc temps molt alt, no? Perquè sí. Has arribat als 1.000. Sí, és una notícia important perquè l'any passat en aquestes dates tenim 400 usuaris, per tant pues tenim un increment de 600 usuaris en un any i això és una notícia important. Fem una crida a la gent que se pugui descarregar Levando, que ho faci, estarà assabentada de les notícies i d'aquesta manera tindrem més usuaris que estiguin informats. Al final és important, eh? Tenim tant Facebook com Levando, com la pàgina web, com diversos mitjans per tal de saber què passa, no? Que és el que genera, que es treballa des de l'Ajuntament i mira, aquesta és una molt bona opció, ràpida, descarregat al mòbil i ja està. Molt bé, i començam amb festa, si us sembla acabem en esport, per acabar una mica d'adobar tot aquest tema d'actualitat, perquè Albert, en breu també celebrarem una nova edició de la Nit de l'Esport Local. Sí, la quinzena, per ser exactes, quinzena Nit d'Esport Local, que es celebrarà el dia 17 de febrer a les 8:30 de la tarda a la sala d'actes de l'Institut Manuel Salis i Ferrer. Bueno, esteu tots convidats. També avisar des d'aquí a les entitats i esportistes que no s'han acabat d'inscriure encara que tenen temps esta setmana i una mica més per fer-ho, perquè ja estem tancant les inscripcions, tenim que passar-ho a la impremta tot per fer llibrets i bueno, tancar la nit ja. Molt bé, doncs sí, fer una miqueta, no, d'antelació i així tot va més rodat després a l'hora. Ai, per cert, que per les inscripcions llegia fa uns dies a la pàgina web que en breu també s'obriran les inscripcions per a l'esquiada 2018, no? Sí. Que això també és interessant. A partir de l'1 de febrer ja podeu anar a inscriure-us. Ara no me'n recordo, me penso que era la primera setmana de març, sí. Que es fa la sortida, no? 4 i 3 5, i 4, 3, crec 4 que eren. I 5, sí. Se fa la sortida el divendres a les 6:30 de la plaça Catalunya i se torna el diumenge. És esquiada a Andorra, em sí, penso. Sí, a Pal Arinsal. Molt bé. I bueno, la veritat és que surt molt bé de preu pel que hi he estat llegint i tal. Se poden fer les inscripcions, és un cap de setmana diferent. Nosaltres que tenim la neu lluny, no? Pues a poder-la gaudir, sí. A més en un viatge ja muntat des de l'Ajuntament. Exacte, sí. Hem estat mirant diferents opcions, diferents preus. Al final em sent decantat per esta perquè era la més econòmica. Molt bé. Bueno, sí, s'amplia també, no?, poder arribar a més butxaques i a més persones. Bueno, pues ja veieu que l'actualitat municipal no para. Nosaltres encantats també de poder-ho compartir avui en la companyia de la regidora Elvira Labernia i del regidor Albert Palacios. I bueno, esperem que sigui un bon carnaval, esperem poder anar sumant moltes més notícies d'este tipus, ben variat. I res, que fins a la pròxima i bona festa. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Adéu, bon dia. Molt bé.